L'emissió de la vàlvula protectora de 4 circuits amb prioritat d'ompliment del primer i segon és la d'assegurar la pressió en els altres circuits en el cas d'haver una fuita d'aire i quedar sense pressió un circuit. En un esquema de fre, la vàlvula protectora té el seu símbol corresponent. El símbol de la figura indica que la vàlvula té una entrada i 4 sortides. La vàlvula va muntada en el circuit de fre entre el regulador de pressió i els dipòsits d'aire comprimit. La vàlvula té una entrada de l'aire que ve del compressor marcada amb el número 1. Una sortida en el primer circuit marcada amb el 21. Una sortida en el segon circuit marcada amb el 22. Una sortida en el tercer circuit marcada amb el 23 i una sortida en el quart circuit marcada amb el 24. Els principals elements que formen la vàlvula protectora de 4 circuits són 4 pistons de vàlvula, també anomenats vàlvules de desbordament. Aquests pistons estan en comunicació amb l'aire atmosfèric a la part superior. 4 molles que empenyen els pistons a la seva part inferior. 4 cargols que ajusten l'obertura dels pistons a la pressió de 7,0 bar amb una tolerància de menys 0,3 bar. I 2 vàlvules de retenció que permeten el pas de l'aire des del primer i segon circuit cap al tercer i quart i eviten al mateix temps el seu retorn. Necessiten una pressió de 0,2 bars a la seva entrada per obrir-se. Quan els pistons de vàlvula estan tancats, la pressió de l'aire a l'interior dels diferents circuits s'identifica com a pressió residual. Quan els circuits estan buits, els pistons de vàlvula, empesos per la força de les respectives molles, tanquen la comunicació del circuit procedent del compressor amb els diferents circuits. Al posar el motor en marxa, l'aire procedent del compressor passa pel regulador de pressió i arriba a l'entrada 1 de la vàlvula protectora. Pels conductes interns arriba a la superfície circular dels pistons de vàlvula del primer i segon circuit. Cada pistó de vàlvula té una superfície circular identificada a la figura amb la lletra A per on rep la pressió de l'aire provinent del compressor i una superfície anular B per on rep la pressió de l'interior del circuit si existeix pressió residual en el seu interior. Cada pistó de vàlvula té una espiga que limita el pas de l'aire quan està parcialment oberta. Quan la pressió a la superfície circular dels pistons de vàlvula del primer i segon circuit és superior a la força d'obertura, s'obre en primer lloc el que la força de la bolla ha quedat ajustada més baixa dins de la tolerància. En el cas de la figura, la del primer circuit està ajustada a 7,0 bar i a 6,9 bar al segon. Per tant, s'obre en primer lloc el pistó de vàlvula del segon circuit. No existeix un ordre establert a l'obertura dels pistons. S'obre en primer lloc el que la pressió ha quedat ajustada més baixa dins de la tolerància. Si les revolucions del motor són baixes, el compressor envia poc aire. L'espai entre l'espiga del pistó de vàlvula i la seva guia
és suficient perquè passi tot l'aire procedent del compressor a omplir el circuit. Al mateix temps, l'aire arriba a la vàlvula de retenció. Quan la pressió dinàmica supera el 0,2 bar, que és la pressió d'obertura, la vàlvula s'obre i pel circuit intern arriba a la superfície circular dels pistons de vàlvula del tercer i quart circuit. El pistó del segon circuit, quan rep una determinada pressió a tota la superfície anular, s'obre totalment. Si les revolucions del motor són baixes i el compressor envia poc aire, pot passar que, tot i ser el primer circuit d'ompliment prioritari, s'obri a continuació el pistó del tercer circuit a l'estar ajustada la seva pressió d'obertura a 6,7 bar i la del primer a 7,0 bar. L'obertura de la vàlvula de retenció augmenta la pressió dinàmica en 0,2 bar a la superfície circular del pistó de la vàlvula del primer circuit, que suma 6,9 bar, però no és suficient per obrir-la. La pressió d'obertura del pistó del tercer circuit és de 6,7 bar. Quan la pressió dins del segon circuit supera la de la seva obertura, el pistó s'obre. A continuació, s'obre el del primer circuit i tot seguit el quart. Quan tots els pistons de vàlvula estan oberts, la pressió augmenta fins a la de desconnexió del regulador de pressió. Si el mateix procés s'efectua amb revolucions altes del motor, el compressor envia més quantitat d'aire. Quan arriba a la superfície circular dels pistons de vàlvula del primer i segon circuit, s'obre en primer lloc el pistó del segon, ja que la pressió d'obertura ha quedat ajustada més baixa dins de la tolerància. L'espiga que limita el pas no admet tot l'aire que arriba del compressor. La pressió dinàmica que es forma a la superfície circular desplaça el pistó fins que l'espiga allibera l'orifici i permet el pas d'una part de l'aire cap al circuit. Al mateix temps, a l'augmentar la pressió dinàmica a la superfície circular del pistó de vàlvula del primer circuit, supera la pressió d'obertura i l'obre. Allibera l'espiga de la seva guia i l'aire passa a omplir també el circuit conjuntament amb el del segon. Les vàlvules de retenció s'obren i pels conductes interns l'aire arriba a la superfície circular dels pistons de vàlvula del tercer i quart circuit. A mesura que s'omplen el primer i segon circuit, va augmentant la pressió al seu interior i també a la superfície circular dels pistons de vàlvula del tercer i quart. Aquests s'obren quan la pressió a l'interior del primer i segon circuit supera la seva pressió d'obertura. Quan això passa, s'obre en primer lloc el del tercer circuit, ja que la pressió d'obertura ha quedat més baixa i l'aire passa a omplir-lo. Quan la pressió és superior a la d'obertura del pistó de vàlvula del quart circuit, també s'obre. A l'arribar a una determinada pressió a la superfície anular, s'obren totalment totes les vàlvules. Una vegada estan totes obertes, la pressió puja en els quatre circuits fins a la pressió de desconnexió del regulador de pressió. Si amb el motor en marxa i amb els circuits plens es produeix una pèrdua total de pressió en un circuit, en aquest cas el quart, la pressió en els circuits sans
pot caure breument a la pressió de tancament del pistó de vàlvula del circuit defectuós. No obstant, augmenta de nou a la pressió d'obertura del pistó de vàlvula del circuit defectuós. Si s'atura el motor, baixa la pressió fins a la de tancament del pistó de vàlvula del circuit danyat, que es tanca abans que els altres al no tenir pressió residual a la superfície anular. Les vàlvules de retenció es tanquen. Els altres circuits tindran una breu baixada de pressió, però mantindran els pistons de vàlvula oberts. Si amb el motor en marxa la pèrdua total de pressió és en el primer circuit, cau breument en el segon fins a la pressió d'obertura del pistó de vàlvula del circuit defectuós, però a causa del subministrament ulterior del compressor augmenta ràpidament fins a la d'obertura del circuit intacte. El tercer i quart circuit romanen amb la pressió assegurada al seu nivell complet, pel fet que la vàlvula de retenció del primer circuit es tanca i evita el retorn de l'aire. Si amb el motor aturat existeix una petita fuita en un circuit, en aquest cas el quart, baixa lentament la pressió a tots els circuits fins a la de tancament del pistó de vàlvula del circuit danyat. Els altres circuits es mantenen a la pressió de tancament del pistó de vàlvula i amb la pressió residual a l'interior dels tres circuits sans. El circuit amb la fuita queda buit d'aire i sense pressió residual al seu interior. Si es posa de nou el motor en marxa, l'aire arriba als pistons de vàlvula del primer i segon circuit. Reben la pressió de l'aire que ve del compressor a la superfície circular i la pressió residual a la superfície anular. La suma de les dues pressions obre els pistons. L'aire passa a omplir els circuits i després d'obrir les vàlvules de retenció arriba a la superfície circular dels pistons de vàlvula del tercer i quart circuit. El pistó de vàlvula del tercer circuit rep la pressió de l'aire que ve del compressor a la superfície circular i la pressió residual a la superfície anular. La suma de les dues pressions l'obre. El quart circuit està buit. El pistó rep la pressió de l'aire que ve del compressor a la superfície circular A, però no rep cap pressió residual a la superfície anular B, pel que necessita la pressió d'obertura a la superfície circular per obrir-lo. Un cop obert, l'aire passa a omplir el circuit fins a la pressió de desconnexió del regulador de pressió, ja que la fuita és petita i el compressor subministra l'aire suficient per mantenir la pressió a tot el sistema. Si amb el motor aturat la petita fuita es produeix en el primer circuit, va baixant la pressió en el mateix i també en el segon fins a la pressió de tancament del pistó de vàlvula. El primer circuit es buidarà completament. El tercer i quart no es veuen afectats, ja que les vàlvules de retenció eviten el retorn de l'aire. Al posar de nou el motor en marxa, al tenir pressió residual, s'obre el pistó de vàlvula del segon circuit. El primer rep la pressió de l'aire del compressor a la superfície circular, però no en rep cap a la anular. El pistó de vàlvula s'obre quan la pressió a la superfície circular supera la d'obertura, però depenent també de si les revolucions del motor són altes o baixes. Un cop oberts, s'omple el circuit i la pressió puja fins a la de desconnexió del regulador de pressió, ja que a la ser la fuita petita i, igual com passava en el quart circuit,
El compressor subministra l'aire suficient per mantenir la pressió màxima a tots els circuits. La vàlvula de seguretat de 4 circuits amb prioritat d'ompliment del primer i segon, en cas de fuites d'aire en el tercer o quart, afecten també el primer i segon, ja que si es para el motor pot baixar la pressió en aquests dos circuits fins a la de tancament del pistó de vàlvula del circuit danyat. Si per contra queda avariat el primer o segon circuit, no afecta el tercer ni el quart, ja que les vàlvules de retenció els hi asseguren la plena pressió al bloquejar el retorn de l'aire.